Què tal està? Molt bona vesprada. Benvinguts a esta cita amb l'actualitat municipal que cada dilluns els proposem des del grup Ràdio Gandia. Acabem el cicle amb els representants polítics de l'Ajuntament de Gandia i en este cas ja saludem a José Manuel Prieto, portaveu del grup municipal socialista. José Manuel, molt bona vesprada. Bona vesprada, Modesto. Bé, no tinc més remei que començar en un dels anuncis que va realitzar el govern municipal finalitzant la setmana passada. Va ser l'anunci de la celebració del debat de l'estat de la ciutat. Com va a estructurar-se este debat? Parlem d'una estructura molt similar a l'únic i primer que vam fer fa dos anys. Recordeu que era una de les mesures que nosaltres contemplàvem en l'ordenança de transparència i en aplicació de l'ordenança la celebració d'un plenari que tinguera per objectiu la rendició de comptes, l'estat dels projectes de la ciutat i de la governança de Gandia i també la radiografia de les qüestions pendents i dels reptes abordats en una molt bona setmana, contextualitzant, perquè venim de la setmana en què s'ha anunciat un centre integrat de formació professional per a Gandia, en què s'han anunciat inversions importants per a la nostra ciutat i on hem estrenat des de la campa del Gregori Mayans en Corea fins a algunes infraestructures tan necessàries en els polígons, o fan poc l'accés sud al port que lleva la càrrega pesada del Grau i altres reivindicacions que feia temps que estaven pendents i que no són sinó el fruit de la intensa gestió que ja vam tindre en la legislatura passada en un moment tan complicat aleshores i que està tinguent traslació ja en este primer moment de la nova legislatura. Com va estar estructurat? Hi haurà una intervenció del govern, rèpliques de l'oposició? Bueno, el que es va plantejar en la Junta de Portaveus va ser una estructura idèntica a la del debat anterior, entre d'altres coses, perquè ja vam pactar en aquell moment per unanimitat entre totes les forces polítiques quina anava a ser la estructuració d'aquest debat plenari. Hi hauria una introducció de l'alcaldessa, un debat de menor a major, com es fa sempre en el nostre plenari i a partir del reglament de cadascun dels grups polítics municipals, i un tancament de l'alcaldessa ja amb la intervenció que com a primera autoritat de la ciutat li correspon. José Manuel, hem avançat els mitjans de comunicació durant aquests dies, este cap de setmana, l'informe sobre la ciberseguretat de la Sindicatura de Comptes. Els controls no són massa òptims segons se marquen des d'aquesta institució i demanen més inversió i més personal a l'Ajuntament de Gandia. L'enquesta no deixa de ser la radiografia del que durant molts anys ha estat la falta d'inversió en matèria de recursos humans en el Departament d'Informàtica de l'Ajuntament de Gandia. No cal fer una auditoria per a saber-ho, perquè ho hem patit des del primer moment de la legislatura. Quan jo vaig entrar com a responsable regidor del Departament d'Informàtica, hi havia 4 efectius només en la plantilla, i avui ja som 8. Però no som suficients. Jo no me conforme amb les dades de l'auditoria i ser un dels ajuntaments que està en unes dades per millorar, com ho estan la resta d'ajuntaments del nostre tamany arreu de la Comunitat Valenciana, per a mi no és un consol. Jo no vull traure un aprovat o no vull ser deficient en dos apartats com ho som en este moment en l'enquesta, sinó que vull l'excel·lència en la prestació de serveis públics i en l'aplicació d'una estratègia fonamental per a la seguretat cibernètica i en xarxa de les administracions, que és la de l'Esquema Nacional de Seguretat. Però hem de partir d'una realitat o d'un antecedent que ens permet entendre això millor, que és que des del 2010 hauríem d'estar aplicant l'estratègia de l'Esquema Nacional de Seguretat i avui no som capaços d'aprovar en 2 dels 8 apartats de l'enquesta que ens fa la Sindicatura de Comptes. Per a que el ciutadà ens entenga, l'auditoria ens pregunta per 8 apartats, en 6 d'ells l'Ajuntament de Gandia obté un aprovat, és a dir, hem fet els deures en matèria de ciberseguretat o de seguretat en xarxa, però hi ha 2 d'ells on tenim un més que suspens. I això a mi m'encoratja i sobretot me fa com a responsable públic prendre amb molta determinació i amb molta contundència mesures per a que aquestes xifres no es tornen a repetir. Quines són? També en Gandia no vol estar retratat en ninguna auditoria en cap suspens. La primera d'elles, l'aprovació dels manuals d'aplicació de l'Estratègia Nacional de Seguretat en les comissions del plenari i en el plenari de l'Ajuntament mateix. Això vol dir posar-nos al dia en l'Estratègia Nacional de Seguretat i certificar amb documents i en un manual d'aplicació de quina manera anem a posar-nos en el repte de l'aplicació de l'Estratègia Nacional de Seguretat, per molt mal que estiguin els ajuntaments, i això per a mi no és consol ni és comparativa. Jo vull ser un dels ajuntaments que amb major contundència i amb major exemplaritat ho aplica, i després, per a que la gent es faci una idea, ens suspenien també en un altre apartat perquè en la telefonia mòbil no érem capaços d'aplicar els preceptes que marca la legislació. Per què? Entre altres coses, perquè fins a la setmana passada l'Ajuntament de Gandia no tenia contracte de telefonia mòbil. Ha sigut en esta legislatura, en aplicació del treball de l'expedient de contractació
que vam iniciar la legislatura passada. S'han unificat. Quan hem unificat aquestes prestacions i ja podrem estar en condicions d'exigir-li a la mercantil que presta com a prestatària del servei, el servei de telefonia integrada de dades i de xarxa de l'Ajuntament de Gandia, l'aplicació d'aixòs preceptes de l'esquema nacional de seguretat. Però clar, si no tenim empresa adjudicatària i en la licitació no teníem un plec on poder-ho exigir, era complicat que estiguem en condicions de poder-ho garantir en la nostra telefonia mòbil. I un repte també, si tenim seguretat o ciberseguretat que aplicar, hem de tindre recursos humans, que és el que ja detecta l'auditoria, per a poder-ho fer. I estic en condicions de poder garantir que la plantilla de personal de 2020 que proposaré a les forces sindicals i a les forces polítiques hi haurà un increment de 2 tècnics informàtics més dedicats exclusivament a seguretat online, a seguretat en xarxa, per a evitar el que passava la legislatura passada. Jo li conté d'on veníem. Cada volta que queia la xarxa al cap de setmana, els dilluns no érem capaços ni de remuntar o d'alçar el servidor caigut. I avui estem suportant de l'ordre de 1.500 atacs informàtics a l'any que no tenen incidència apenas sobre la xarxa perquè ni el ciutadà ni l'empleat públic els nota. Anem a continuar en la seva matèria, en l'administració i en la modernització del servei en públic. Ha fet un cortapega, que es diu, d'allò que es va signar al pacte del Serpis abans inclús d'iniciar-se la legislatura, i es marcava una part que deia una ciutat amb una administració irreprochable. I entre els punts que hi havia era la renovació integral de l'Oficina d'Informació Municipal. Com està este projecte? Anem a aprovar ja en la comissió del plenari, probablement en la propera comissió ordinària del plenari, el document per a iniciar la transformació radical completa de l'Oficina d'Informació al Ciutadà. Ja no serà simplement una oficina que informe, serà una oficina d'assistència al ciutadà. Vol dir que tots els tràmits estaran completats des del mateix espai físic i en el mateix moment per a que el ciutadà no noti aquest principi de les administracions públiques que estem els empleats públics i nosaltres decidits a combatre sempre del vuelva usted mañana. No és necessari que l'Ajuntament de Gandia envie als ciutadans a cobrar les taxes al banc, perquè l'Ajuntament de Gandia pot en un datàfon cobrar aquestes taxes. Tot això, i li acabo de posar un exemple molt gràfic, serà possible amb aquesta oficina d'assistència al ciutadà, que suposarà la renovació integral de tot el mecanisme dels serveis que prestem, que unificarem en el mateix espai i que suposarà també la promoció interna dels nostres empleats públics, perquè cobrirem aquesta oficina d'assistència al ciutadà d'entre els nostres mateixos funcionaris, especialitzats cadascun en una matèria. Especialitzarem en atenció a tributs, en tràmits de benestar social, en llicències d'urbanisme o en taxes i tributs, de manera que els nostres empleats públics estiguen prestant els serveis de l'àmplia abast del catàleg de tràmits que té l'Ajuntament de Gandia i ho facen de manera que solventem en el mateix moment en què un ciutadà s'assenta en la taula totes les inquietuds, les qüestions o els problemes que motiven a que aquest ciutadà interactuï amb l'administració pública. I també eliminarem moltes de les cues que avui es fan o molts dels serveis que avui tarden en prestar-se, tan simples o senzills com traure un propi certificat, perquè hi haurà caixers automàtics d'expedició de certificats per a que això siga un dels fluxes que puguem eliminar d'entre tota la tramitació que tots els dies fa l'Ajuntament de Gandia. Jo vull dir que en aquest moment l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, d'Informació només al Ciutadà, té més de 73.000 atencions i el padró, l'Oficina d'Estadística, n'acumula més de 40.000. És a dir que pràcticament tots els ciutadans de Gandia passen alguna vegada a l'any per la nostra oficina d'informació amb el volum de gent que això suposa. El que volem és optimitzar el servei, reduir el temps d'espera, però ser molt eficaços en la prestació de la gestió. Eixa oficina integral és imminent? És imminent la posada en marxa, però el procediment serà llarg. Primer, perquè hem de crear les places de tècnic d'atenció. Això suposarà una remodelació de la relació de llocs de treball, que ja anticipa que serà molt més profunda perquè abastirà tota la nova realitat de l'Ajuntament de Gandia. La nostra relació de llocs de treball fa molts anys que no es modifica. Jo crec que aquest és un bon pretext per anar al fons d'una modificació de llocs de treball, més enllà del que és l'augment o la disminució de llocs de treball de la nostra plantilla, i entre la creació dels llocs de tècnic d'oficina, que ja dic, serà d'entre els nostres propis funcionaris, no suposarà un increment perquè vindrà de la transformació d'algunes determinades places d'altres departaments, i el que serà la posada en marxa de l'espai físic de l'oficina, on està ara o en un nou espai, això s'haurà de decidir i de determinar. Jo crec que estem parlant d'un projecte de llarg alcanç que necessitarà d'almenys 2-3 anys per a la seva posada en funcionament a ple rendiment,
que és el que m'agradaria veure prou abans del final d'esta legislatura. José Manuel, tenim alguna notícia per part del Ministeri sobre l'aprovació dels comptes de 2020 del pressupost? Tenim notícia, la notícia és favorable i jo crec que en esta setmana el govern estarà en condicions d'anunciar-los no sols el contingut del pressupost, sinó la feliç notícia que Gandia pot tindre pressupost en vigor ja després de falles, perquè estarem en condicions d'aprovar-lo abans que acabi el mes de febrer. És a dir, que hi ha hagut comunicació de que s'han aprovat, s'ha donat el vistiplau? S'ha donat el vistiplau, s'ha donat eixa comunicació i el curs a la comunicació per a la que l'Ajuntament de Gandia iniciï els tràmits. Nosaltres ho hem comunicat a les forces sindicals de l'Ajuntament de Gandia per a negociar el que és la plantilla, que sabeu que és el document que va en companyia del pressupost, i la nostra intenció és que, una vegada passat el debat de l'estat de la ciutat, puguem abordar el debat sobre les partides pressupostàries i anar al plenari abans del finals del mes de febrer per a que hi hagi una ratificació del plenari per part dels grups polítics del que són els nostres pressupostos i que Gandia, que ja diguem que és una ciutat que està a ple rendiment, tinga per primera vegada en els últims anys, a l'inici de l'any, el seu pressupost en vigor sense cap tipus de plantejament negatiu, sinó tot el contrari, amb els informes favorables, sempre condicionats al que és el nostre pla d'ajust del Ministeri d'Hisenda i de la Intervenció Municipal. Parlant de plans, com està el pla director d'infraestructures esportives? Altre dels grans reptes que es van anunciar en subratllat i en negreta a l'inici de la legislatura, es ficaven, si no recordo mal, un pla de dues legislatures per a acometre este pla. De moment estava en pla de redacció i la meva pregunta és avui en dia com està el pla? Bueno, a parlar vostè de pressupostos, en la partida d'inversió dels pressupostos hi ha una quantia elevada per al que és la renovació de les infraestructures esportives. No estem parlant de la construcció de moment de noves, que això també ho abordarem, estem en el curt termini, i el curt termini vol dir que els nostres xiquets, els nostres joves, els nostres clubs esportius no poden estar jugant en infraestructures esportives en les condicions en les que tenim en este moment algunes d'elles, perquè estem parlant de deficiències importants que necessiten d'una inversió urgent per part de l'Ajuntament de Gandia i que a pulmó podem suportar des de les nostres pròpies inversions. Estem en fase de redacció d'aixòs projectes, dels que estan en els pressupostos d'enguany i dels que vindran, perquè en successives anualitats parlem aproximadament d'una inversió de més d'un milió d'euros per anualitat, el que és una quantia important i el que suposa la inversió, perquè els números són prioritats i la prioritat per a este govern són les inversions en la pedrera, en l'esport base i en l'esport dels nostres clubs, federats o no, de la ciutat de Gandia, amb el que això suposa d'hàbit i de costum en una ciutat que emmarquem dins dels valors també de ciutat saludable. Després anirem al mitjà termini, on sí que necessitarem el suport d'altres administracions per al que és la construcció de noves infraestructures, que són reivindicacions molt llargues en el temps d'alguns dels nostres clubs, però en el curt el que ens correspon és posar al dia les infraestructures esportives, que eren un exemple i un emblema fa 30 anys, però que 30 anys després necessiten d'una remodelació profunda, i en això estem, en la fase de redacció d'aixòs projectes, dins del que és el pla director, que com bé sabeu, també té diverses etapes en el temps, més enllà del que és la mera actualització d'infraestructures esportives. També la seva cartera, com a cap d'administració, està eixa ordenança de transparència. Com va? Bé, l'ordenança de transparència està en l'àmbit d'aplicació que li correspon. Sabeu que l'última de les potes era l'elecció d'aquest comitè municipal de transparència, que va tindre problemes tècnics en la votació, com bé sabeu, la legislatura passada, que solventarem esta nova legislatura per a que el comitè de transparència, que està integrat per més membres de la societat civil que per polítics o funcionaris, puga veure el grau d'avaluació del compliment de tots els preceptes de l'ordenança de transparència. Però en els objectius, sabeu que hi ha múltiples auditories sobre transparència, cadascuna d'elles avalua algunes qüestions, però si en perspectiva agafem tots els preceptes, almenys els bàsics de compliment de les lleis de transparència, i sabeu que també dels nostres propis, perquè nosaltres en l'ordenança anem més enllà del que van les lleis valenciana o estatal en la matèria, estem bé en el compliment dels objectius i volem estar millor, perquè sabeu que el nostre compromís de govern irreprochable passa des de la escenificació d'aquest debat de l'estat de la ciutat fins a que, amb un clic, sense necessitat d'interpretar la informació, tota la informació fonamental estiga a disposició de qualsevol ciutadà, i no val a dir també dels grups polítics municipals. I en matèria d'ordenances també som en aquest sentit prolífics i ambiciosos, i anuncie la immediata, avui mateix,
em reuniré amb la resta de forces polítiques a veure si la podem traure per unanimitat, l'ordenança de l'espai públic, de l'escena urbana i dels edificis públics municipals, que sabeu que és la unificació de totes les activitats, des de les culturals fins a les esportives o les ocupacions de via pública que estem fent en el carrer, elevades a rang normatiu amb tota la seguretat jurídica per a l'Ajuntament de Gandia i per a les associacions, clubs esportius o festius que fan esdeveniments al carrer i que necessiten de la cobertura i de l'autorització per part de l'Ajuntament de Gandia. Bé, no puc desaprofitar també que és vostè president de la Junta de Districte de Corea per a comentar que el divendres es va per fi inaugurar eixa campa del Gregori Mayans, que s'ha fet una inversió important de 70.000 euros i que ha dotat de 188 places d'aparcament a la zona de Corea. Es va també anunciar ja des del principi, abans de fer-se el projecte, quan es va comprar el terreny al propietari, que en un futur podria tindre eixa campa altres usos, sempre mantenint places d'aparcament. Eixos usos es van anunciar en principi com a usos esportius. Això es manté encara? Bueno, no sols esportius. Com a probabilitat? Sí, no sols esportius. Vam parlar de dotacional educatiu, dotacional esportiu, sí. Sempre usos dotacionals i sempre, com bé has comentat, compatibles amb l'aparcament. No perdre aquesta possibilitat d'aparcament gratuït i d'una certa qualitat a l'entrada de la ciutat per la ubicació estratègica. N'hi ha algun projecte en el cap? No, projecte damunt de la taula no n'hi ha. El que n'hi ha és un pensament de futur, de planificació, de cap a on volem que vaig a l'ordenació urbana, la de la ciutat i la del districte de Corea, que sabeu que és un districte que concentra molts serveis essencials. És un districte de serveis i és un districte on hi ha des de centres de salut fins a escoles oficials. Sí que tenim un plantejament de futur, que és que l'aparcament pot ser aparcament sempre, perquè aquesta és la intenció del govern municipal, almenys si està governant el govern que en este moment tenim, però hi haurà que fer compatibles aquests usos amb la possibilitat que hi hagi un cert creixement en companyia dels serveis que ja presta el districte de Corea relacionats amb els usos dotacionals o esportius. No hi ha cap projecte concretat i no és probable que esta legislatura tinguem un projecte damunt de la taula per a aquesta zona específica, però sí que volem, dins de la modificació oportuna que s'haurà de fer del pla general, si és que arriba a aquest moment, que ahir es contemplen usos dotacionals per al creixement de serveis en el districte. I el divendres van tindre també una notícia esperada per tota la ciutat, i és que el Consell per fi ja ha aprovat el procés de licitació del projecte sociosanitari de l'antic Hospital de Gandia, i per fi això sembla que arrenca i que possiblement, si es compleixen els plans de la Generalitat, a principis d'estiu ja tindrem en marxa les primeres actuacions. Sí, abans de final d'enguany estarem sens dubte en condicions de poder parlar ja de l'obra en el solar. Recordeu que el solar l'heretem sense pla B. Roig de Corella era un districte sense pla B. Una vegada l'hospital se n'anava d'allí. El que tocava fer i no va fer el govern del Partit Popular era acompassar la marxa de l'hospital fora de la ciutat en una alternativa per al districte, una alternativa que fora amb usos relacionats amb la salut, perquè el solar no permet altre tipus de construccions, malgrat les intencions de l'alcalde d'aquell moment, però sí que nosaltres des del primer minut i amb el gran treball tant de l'alcaldessa com de la regidora de salut era compatibilitzar la marxa de l'hospital amb un projecte per a Roig de Corella. Ha costat, perquè sabeu que estem parlant d'una inversió més alta del que en un principi semblava. Hem passat de 14 milions d'euros a 18 milions d'euros de projecte per al complex sociosanitari. No és solament un centre de salut, és moltes coses més. Centre d'especialitats, centre de salut integrada, centre de salut per al barri, perquè així la descongestionem també Beniopa, que acomet més de 30.000 cartilles dels nostres ciutadans, amb el que això suposa també en la prestació del servei. I una vegada tots els tràmits superats i eixen de roc fet, ja estem en condicions de poder garantir un projecte per a tota la ciutat. En eixa setmana d'anuncis feliços, que suposen més de 80 milions d'euros, si contem tot l'edificant, que sabeu que està en marxa, s'ha anunciat també l'Ausias Marc, o el Palau de Justícia, on estem ja també en fase de redacció del projecte. Doncs bé, José Manuel Prieto, veurem ja quin recorregut té totes aquestes qüestions que hem comentat en esta jornada. Gràcies, com sempre, per acostar-se així al Grup Ràdio Gandia. Hem donat unes quantes notícies i jo espero que puguem seguir donant moltes més. Gràcies a vosaltres.